La intenció és que parlem entre tots nosaltres de les coses positives i negatives i com podem millorar. Estem en un barri que és un cros, és un cul de sac. Els índexs de tancament de comerç o de canvis d'activitat en altres barris són de llarg molt pitjors que aquí. És al·lucinant i no només oblidat per les mateixes barcelonines, sinó oblidat per les institucions. És un barri que s'està omplint. I l'Ajuntament no està fent absolutament. Però què és l'Ajuntament? Els joves, o en aquell moment que eren nens, han crescut i no s'han quedat en el barri. I els pares que els tenen 30 anys han de deixar no se n'adonen. Que la gent tindria que fer-s'ho més seu, no?, les coses públiques, perquè realment és de totes i sembla que les tinguin en mans de quatre xururissos. Hi ha solucions, que no és ni tan bon ni tan bon. El problema és d'arrel. El problema és de per què l'Ajuntament està cedint a equipaments públics, espais públics, espais que són de totes nosaltres, empreses privades, per bé o malament que ho faci. Com no tens coses que t'ajudin, doncs parlem de totes les sinergies. Cada barri tindria que ser, en funció d'habitat, en funció d'algú, tindria que tindre assignat un barem de pressupost anual que el barri decidís en què vol gastar les seves prioritats. No ens deixa que siguem autosuficients, per exemple, que puguem decidir si vam plantar solars aquí i així hem deixat ja no pilla o el que sigui. Jo no vull participar, jo vull gestionar. I llavors, quan veu, no deixa. Un projecte comú ja fa que gent s'impliqui, quan gent s'implica, potser marxaria o marxi. L'administració no dona solucions, busquem un altre tipus de solució, no? Que els veïns s'organitzin. Hi ha molta gent que fa 40 i 50 anys lluitaven pels seus drets i alguns d'ells fins fa 4 dies també estaven tallant la ronda perquè els hi tocaven el cap o no sé què, no? Nosaltres tenim una assistència de joves, en el barri on tenim, hi ha aquests espais, financin el manteniment d'aquest espai. I s'ocupen, sin más. Creu en la política perquè cada cop ho té més clar i ho veu. El que no creu és en els polítics. És el moment, jo crec que és un moment ideal per fer-ho. O sigui, dir-li, senyors, no ens representeu i en aquest moment vosaltres ens constituïm o volem ser assemblea de barri. Per mi, les municipals de l'any que ve, vull dir, en aquest sentit no és això, no? No recollir d'estatal per anar amb un programa, sinó que en tot cas jo tinc els meus problemes, els meus interessos, vostè té els seus i els altres tenen els seus, i recollir i fent cohesió és com sortiran projectes, no?, com que germinen, no? Què vol dir d'altaveu a les institucions? Tot el que no surt mai, que fa la gent al carrer, que com a mínim se sàpiga. La plataforma mitjançant la qual hem d'arribar a nosaltres les reivindicacions és l'organització de tots nosaltres com a veïns i veïnes i la reclamada dels drets i aconseguint el que creiem que és nostre i veient les diferents alternatives que podem tenir a la mà, sigui és institucional o sigui qualsevol altre tipus de via, la que creiem nosaltres que sigui millor per aconseguir el que nosaltres volem. Però crec que la forma de tot això és passar per la nostra organització com a veïns.